El castell de Montclar s'aixeca damunt d'una antiga torre romana. Una inscripció indica que va ser construït l'any 1635, però es diu que hi ha documents que ja parlen del castell l'any 981. Si fos així, parlaríem del castell més antic de la zona. Va ser restaurat l'any 1970 i declarat Monument Històric Artístic l'any 1979. Civil espanyola, un aquarterament militar va escollir aquest lloc com a punt estratègic de la defensa. Quantes històries ens explicarien aquestes parets si parlessin? Amazing Grace, how sweet the... Aren't you sick of the fights? All the brave black eyes. There is no need for silence tonight. You can leave on the light. I found a body to call my home. And dozens of roses left by the phone. Després de visitar Montclar, ens dirigim a Tudela de Segre, a no gaires quilòmetres d'aquí. Hem escollit un dia magnífic i l'aprofitarem per conèixer petits nuclis d'aquesta bonica comarca. And dozens of roses left by the floor.
Segre, d'origen medieval, ja que es té referència escrita l'any 1038, quan els comtes d'Urgell varen vendre el castell d'Artesa de Segre i els seus termes a Arnau Mir de Tost. It's an awful insight into both our lives. I found a body to call my home. Al cim del poble es troba una gran casa senyorial, construïda sobre l'antiga fortalesa medieval i vinculada a l'Orde dels Templers. Durant la Guerra Civil Espanyola, tingué la funció d'escola militar i centre de control estratègic de les forces republicanes. Des de l'any 1949, és considerat bé cultural d'interès nacional. Tot retornant, una curta parada a Seró, un petit poble on reina la tranquil·litat com la resta dels pobles del voltant. Té una població d'un centenar d'habitants. Arribat per avui. Fins la propera i molta sort.